Hola, benvinguts a la quarta sessió de les taules de debat sobre la presidència espanyola de la Unió Europea, organitzada per l'Ajuntament de Lleida i amb el patrocini del Ministeri d'Assumptes Exteriors. Avui tenim com a convidats l'alcalde de Lleida, el senyor Gent Ros, benvingut, bona tarda, el senyor Eugeni Pregolat, ambaixador d'Espanya a Andorra i durant molts anys ambaixador a la Xina, a la senyora Paqui Santonja, assessora executiva de la Secretaria d'Estat per a la Unió Europea, hola, molt bona. I el senyor Albert Galinsoga, catedràtic de Dret Públic Internacional de la Universitat de Lleida, de la càtedra Jean Monnet, i el senyor Josep Presseguer, segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Lleida. A tots, molt benvinguts. Avui l'eix del debat serà la projecció exterior d'Europa, el seu paper en els conflictes internacionals i la inserció d'Espanya i de Catalunya en aquesta projecció. Per començar, farem, com hem fet sempre, una primera ronda que no excedeixi dels 5 minuts, en el que cadascú fixe una mica posicions, comenti una mica allò que li sembla més rellevant d'aquesta qüestió i després això ens servirà una mica per al debat. Té la paraula per fer la presentació el senyor Àngel Ros. Moltes gràcies, Joan. La veritat és que permeteu-me amb aquesta primera ronda doncs justament agrair la presència aquí dels nostres convidats, començant evidentment per l'ambaixador Eugeni Pregolat, ambaixador i gran amic de Lleida. Aquest matí, quan fèiem una recepció a l'Ajuntament, dèiem doncs, justament un mes de casa nostra, sense cap dubte, que col·labora amb tot allò de projecció internacional de Lleida, el qual doncs, li demanem i el seu temps doncs, li permet. Gràcies i evidentment la benvinguda a la assessora de la Secretaria d'Estat i el nostre catedràtic de Dret Internacional Públic, amb qui també compartim doncs, àmbits com el reconeixement a la persona o institució de Lleida que més ha treballat per la projecció de la nostra ciutat i el nostre territori i, evidentment, de compartir aquest espai amb el meu company Josep Presseguer, tant a l'Ajuntament com a la Diputació de Lleida. No? I de veritat que jo crec que amb aquestes sessions vull agrair al grup Segre doncs, la sensibilitat europea, en definitiva, doncs, que s'està demostrant realitzant aquests espais. No? Per la meva part, dir que si Europa en un moment determinat es constitueix i arrenca a partir dels estats, jo crec que hi ha un estadi posterior en el qual, sens dubte, estem ara, que és un protagonisme creixent que hauran d'anar tenint i tenen ja les regions europees. Jo crec que l'altre dia teníem un debat doncs, en el qual parlàvem del paper de les ciutats i municipis, de les ciutats i pobles en la construcció europea. No? Jo crec que aquesta és l'evolució raonable per construir una Europa sòlida. No? Sens dubte que l'Estat aporta doncs, totes les seves capacitats i el marc jurídic i un marc institucional per crear aquest nou espai, aquest espai doncs, que és Europa, en el qual doncs, ja ara ens movem, la política econòmica, la política monetària, la política també social i la solució de la crisi econòmica. Sens dubte els Estats aporten doncs, aquest rol institucional i en l'àmbit doncs, de la gran política econòmica, les relacions exteriors, etc. Però construir una Europa sòlida s'ha de fer des de la base. I aquesta base són les ciutats, els pobles i les regions, amb regió amb terminologia europea. No? I crec que el paper i el concepte d'euroregió que es va arrelant i de la qual el president Maragall havia parlat moltes vegades de la nostra euroregió, avui és una realitat en la qual ens trobem situats. No? Per tant, crec, i volia acabar aquí perquè doncs, crec que hem vingut fonamentalment a escoltar els nostres convidats, doncs Europa ha de ser capaç de trobar un marc en la qual la seva base sòlida estigui recolzada sobre aquestes regions naturals clarament transfrontereres, és a dir, superar el concepte d'estat, és a dir, quan des de Lleida fem projectes de cooperació
amb espais de la veïna França, doncs estem realment construint Europa, a més de trobar un mercat natural pels nostres productes, òbviament, per buscar projectes de col·laboració, tema importantíssim, per trobar un espai pels nostres estudiants, pels nostres joves, amb les universitats properes de l'altre costat de lo que abans era una frontera i ara realment en el marc europeu no és una tal frontera, sinó que és un lloc en el qual es parla un idioma doncs, de vegades diferent que el que parlem nosaltres. Crec que la consolidació d'una Europa basada en les regions i les ciutats és realment un pas decisiu per la construcció europea en la qual estem ara implicats. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcalde. Ja ens ha posat en allò una part del temari damunt de la taula. El senyor Bregolat crec que també tenia molt interès en parlar de lideratges internacionals, del paper d'Europa en aquest lideratge internacional, el paper de les regions. Bueno, té la paraula. Hola, bones tardes. Content de tornar sent aquesta ciutat de Lleida a la que a mi només em cal posar-me al Segre i Segre-Vall ja arribo. Jo voldria situar una mica Europa en el context internacional actual. Sol dir-se que el segle XXI va començar l'any 89 amb la caiguda del mur de Berlín. Jo penso que l'any 89 ja feia 10 anys llargs que havia començat el segle XXI. El segle XXI realment comença l'any 78 quan Deng Xiaoping a la Xina proclama la nova política de canvi econòmic. Allí comença de veritat el segle XXI. Xina en aquests 30 anys ha multiplicat el PIB a preus constants per 16, el procés de desenvolupament econòmic més extraordinari de la història universal. Si permeten llegir unes dades, l'any 78 Xina tenia un PIB de 200.000 milions de dòlars. L'any passat va tindre 4,8 bilions de dòlars. L'any 78 era l'11è país del món pel PIB, ara ja és el segon. L'any 78 el PIB de Xina era el 2,3% del PIB global, ara és el 9%. L'any 78 el PIB de Xina era el 8% del PIB dels Estats Units i ara és el 35%. Bé, les previsions són de quan el PIB de Xina atraparia els d'Estats Units han anat acostant-se en els pròxims anys. L'última previsió de Goldman Sachs, d'abans de la crisi econòmica, era que el PIB de Xina, en termes de valor nominal, atraparia el d'Estats Units l'any 2027, és a dir, demà mateix. Evidentment, la crisi econòmica encara apropa més aquesta data. Segons el mateix Goldman Sachs, l'any 2050 el PIB de Xina seria de 80 bilions de dòlars i el d'Estats Units de 47. Cuidado, torno a dir-ho, 80 per Xina, 47 per Estats Units. Jo crec que aquesta previsió és exagerada, no em sembla que pugui ser tant, però segons això, l'any 2050 el PIB de Xina seria gairebé el doble del d'Estats Units, amb totes les conseqüències d'ordre polític, militar, tecnològic, geoestratègic, tot el que es vulgui. Suposem que això és exagerat, però sí que haurien de passar coses molt grosses perquè a mitjans de segle el PIB de Xina no fos tan gran com el dels Estats Units. I torno a dir, la crisi econòmica, evidentment, ha accelerat tots aquests processos que estaven en marxa i farà que Xina atrapi, diguem-ho així, els Estats Units en termes de volum de la seva economia més aviat. Xina, doncs, és una gran potència imminent. Fa menys d'un any que el president Obama va dir aquella frase que ho reflexa tot. El segle XXI és una qüestió, vindrà determinat per les relacions entre els Estats Units i la Xina. Doncs, el que tenim avui és el que jo diria una multipolaritat asimètrica. Al pis de dalt hi tenim Estats Units, que avui per avui encara és l'única gran potència veritable, però ja molt a la vora hi ha la Xina. Un segon pis on hi ha pues, la Índia, Brasil, Rússia i els grans països europeus, Alemanya, França, Anglaterra. Però aquests grans països europeus, en algunes dècades, així que la Índia, Rússia, Brasil creixin més, en vez de ser de segona divisió, seran de tercera.
Amb això d'aquests països emergents, avui es parla molt dels països emergents i dels BRIC. Això és així, són països que creixen molt de pressa, que tenen un gran territori, una gran població, etc. Però val a dir que l'any passat el PIB de Xina va ser el 25% més gran que el dels altres tres junts, que el de la Índia, Brasil i Rússia junts. És a dir, que el que hi ha és l'emergència tremenda de Xina i unes emergències també importants, però d'uns països que venen al darrere. Jo crec que la Índia està entre 30 i 50 anys per darrere de Xina. Això és una cosa que també s'ha de notar. Doncs, en aquest context internacional que tenim ara i que s'anirà accelerant en el futur immediat, què pinta Europa? Doncs és evident que els països europeus, un per un, avui són jugadors de segona divisió i d'aquí algun temps seran de tercera. L'única alternativa que té Europa, si vol pintar realment alguna cosa, és a dir, si vol ser una gran potència en aquest món d'avui que tenim als Estats Units i ja quasi bé tenim a la Xina, es parla del G2. Evidentment el G2 no vol dir que entre Estats Units i Xina s'hagin de repartir el món, ni vol dir que tinguin d'estar d'acord amb tot. Tampoc estaven la URSS i els Estats Units i durant 50 anys. Això del G2 vol dir que si Estats Units i Xina estan d'acord, el tema que sigui va a missa. Si ells no en volen, és impossible que el tema avanci en una direcció determinada. Doncs en aquesta relació, se li digui G2 o se li digui com vulgui, és evident que avui s'ha tornat la relació dominant, de la mateixa manera que durant molts anys va ser una relació entre la Unió Soviètica i Estats Units. Jean Monnet, ja hi ha alguns catedràtics, Jean Monnet avui a la sala, deia les seves memòries escrites ja fa més de 50 anys, Europa encara ha de sofrir grans proves perquè els països europeus s'adonin de que l'única alternativa a la Unió és la progressiva irrelevància. Doncs avui una es demana sí. La prova que suposa aquesta enorme crisi econòmica que ha fet trontollar els fonaments mateixos del capitalisme, d'una banda aquesta crisi, que demana a crits més governança econòmica, més integració fiscal, més integració de les polítiques econòmiques, d'una banda, i d'una altra, aquesta fulgurant emergència de Xina i d'aquestes altres potències emergents que venen al darrere, si aquestes dues coses no són suficients perquè Europa es desperti i decideixi si de veritat vol ser una potència del segle XXI, de manera que aquest G2 es torni un G3, o si volem ser petits països tipus Suïssa, que venim molt bé però no tenim cap aspiració de tipus global, si aquestes dues coses no són suficients per fer-nos despertar, és que, com vaig sentir a dir el Felipe González fa no gaire, ja estem morts. Una paraula per acabar sobre el Tractat de Lisboa i aquest Servei d'Acció Exterior Europea. Sembla ser que aquest servei se'l vol dotar de molta gent i molts medis. Però clar, el mecanisme d'integració de la voluntat europea amb el Tractat de Lisboa segueix sent el que era abans. Jo ho he viscut com a director polític a la PESC amb molta pena durant uns quants anys. És a dir, totes les decisions es prenen per unanimitat, o sigui que hi ha vet. Si un dels 27 diu no en vull, sobre el tema que sigui, no es pot decidir. A priori, mai saps sobre un tema internacional donat si hi haurà o no hi haurà una política europea. Només n'hi pot haver si no hi ha vet. És evident que això no ens porta enlloc. Recordem el tema de la guerra de l'Iraq, mitja Europa cap aquí, mitja Europa cap allà. Si es presenta un tema semblat, per molt que hi hagi mils de diplomàtics europeus, què faran? Si resulta que la voluntat que els ha de moure és incapaç de trobar-se. Doncs jo crec que perquè Europa de veritat existeixi, perquè hi hagi una veritable política exterior de seguretat i també al darrere de defensa, s'hauria de suprimir el vet, s'hauria d'anar a la formació de la voluntat europea per un mecanisme de majoria. Sé que no hi som, sé que la maduració europea no ha arribat en aquest punt, però realment amb el món que tenim al davant
els europeus s'hauran de plantejar de manera molt sèria això, si en el camp econòmic d'una banda i en el camp política internacional, militar, etc., volem ser alguna cosa, hem d'avançar cap a la integració. I evidentment el dir que té d'haver integració econòmica i de política exterior es vol dir que té d'haver integració política. Doncs Europa realment es troba davant d'una disjuntiva de to be or not to be. És purament la qüestió existencial. I paro aquí. Molt bé. Moltíssimes gràcies, senyora Baxantonja. L'ambaixador Bragolat ens ho ha posat fàcil ja per començar el debat. Jo de totes maneres li demanaria que des del punt de vista de la presidència espanyola i dels reptes que tenia la presidència espanyola, com emmarcar-ho això, quin balanç fem encara pues, a meitat de mandat, però com veiem la perspectiva, i després ja entrarem en les coses més polèmiques, com és doncs, la Unió per la Mediterrània, doncs, algunes de les qüestions que han esdevingut últimament, ja entrarem en la fase més de, diguem, de diàleg i de debat. Molt bé. Moltes gràcies per la invitació. Sempre és un plaer poder primer tornar a Catalunya, que sempre està bé, i poder participar de forma directa en activitats vinculades a donar a conèixer una mica què està sent la presidència espanyola de la Unió Europea. Quan vam començar a preparar aquesta presidència no ens imaginàvem que hauríem de fer front a tants reptes com els que tenim actualment. És a dir, jo fa un any i mig, no, 2 anys que estic allà en el gabinet i no ens imaginàvem, és a dir, tots teníem clar que la crisi econòmica era un tema important. Europa com a